Sentias um buggy. Va a buscar la carretera. Sí, sí. Que no te veo. Aquí a ver. I ho tornem a provar.
No ho sé. Sí, molt tancada, eh? Què fa? Li deixa pas. Deuen ser el mateix. Li deixa pas. Molt bé, tio, molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Para! El copilot no portava gaire controlat, això. Perquè si allà en recte puja el marge, imagina't aquí en curva. Cuidado, cuidado, i aparteu-vos, Escata.
Che devi marcare io dico che lo dico. Quando lo lanciano del bello lì. No ho sé si è ben tancat. Aquí no pots tenir de davant i al costat. Tots en penso. Hòstia. Ja calent, doncs. La pantalla se m'apaga de seguida.
Com carro de casa he vist el tubo escapa. Hòstia, el tubo escapa. El tubo escapa com un negre al fons. Quina bèstia. Que guapo que era. Cuidado, senyor, que posa davant. Posa més baix.
Y vamos a mirar